Amics i amigues, estem a Reus, capital del Baix Camp, i aquí tenim el santuari de la Mare de Déu de la Misericòrdia. Avui us parlarem d'aquesta Mare de Déu i també de la Isabel Besora. Aquí tenim una frase, un lema que representa la nostra protagonista, Isabel Besora. Representes tu sola la fe de tot Reus. Aquí tenim la Isabel Besora. Aquesta noia sortia cada dia al dematí per aquests paratges a pasturar les seves ovelles. Aleshores, era l'any 1592, Reus patia una forta epidèmia, moltes persones es morien i no hi havia res a fer. Aleshores, la Mare de Déu es va aparèixer a Isabel Besora i li va dir que el que havien de fer perquè es curés l'epidèmia era anar amb una espelma, tota la corporació municipal i tots els veïns, doncs a donar un volt per la muralla de Reus, el que és ara conegut com el Tom dels Ravals. Aleshores, això era l'any 1592, la pastoreta, la Isabel Besora, que se li diu simpàticament fadrineta, la fadrineta, va fer cas a la Mare de Déu, però li va dir, escolti'm, a mi no me creuran, a mi que se m'ha aparegut la Mare de Déu. I aleshores sabeu que li va fer la Mare de Déu? Li va acaronar la cara i d'aquí va aparèixer una rosa. I per què? Doncs perquè la rosa és l'emblema de Reus. Fixeu-vos que a l'escut de Reus hi ha la rosa. Aquí tenim el santuari de la Mare de Déu de la Misericòrdia, aquí al paratge de la Misericòrdia. I ara entrarem, si més no, a veure la imatge. Aquí tenim la imatge de la Mare de Déu de la Misericòrdia. Fixeu-vos que és petiteta, damunt d'una peanya, aquí dalt al cambril. Parlem de forma molt suau perquè hi ha molta gent que està resant avui. Fixeu-vos a l'esquerra que us posem la postal, perquè la veieu perfectament com és. La Mare de Déu de la Misericòrdia, patrona del Baix Camp. I encendrem una espelma a la Mare de Déu de la Misericòrdia de Reus per tots els nostres oïdors, més que oïdors, els que ens segueixen pel Twitter, Facebook i també pel canal de YouTube, i tots els lectors de 1001 llegendes i mites de Catalunya. Bé, hi ha una cosa interessant que us hem de dir, i és que a l'església prioral de Reus, doncs, durant tot el dia i durant tota la nit hi ha una espelma encesa al costat mateix del presbiteri, recordant la promesa d'Isabel Besora, perquè efectivament es va fer la processó que va manar la Mare de Déu, perquè al veure la rosa, la galta, tota la corporació municipal doncs se la van creure a la pastoreta, van fer la processó i l'epidèmia va marxar. Aleshores, des d'aquell moment, des de l'any 1592, crema un ciri a l'església prioral de Reus. I ara l'anirem a veure. Aquí, amics i amigues, tenim el llantió que crema nit i dia a l'església prioral de Sant Pere de Reus, en homenatge a la intercessió de la Mare de Déu a la població. La festa és el 25 de setembre. Per què? Això ho sabreu llegint el meu llibre 1001 llegendes i mites de Catalunya. Salutacions des de Reus.